Avui, Vicente Moreno s'ha trobat 30 futbolistes damunt la gespa de Somni Biloni. Damià ha partit i no ha entrenat al marge de l'equip amb Álvaro Bustos i Fernando Cano. Qui sí que ho ha fet ha estat Néstor Salinas, que encara es recupera d'una lesió. Si hi ha algú feliç a Somni Biloni, és aquest home. Ferran Giné ha recuperat el somriure després de 7 mesos d'un calvari que començava aquí, a Olot, quan el seu genoll deia prou. Va explorar bastant els partits que no podia jugar. Desde que estaba en la camilla, si me estaban operando, ya tenía ganas de volver cuanto antes y bueno, más con el trabajo que ha hecho el equipo y con el ascenso. Bueno, al 100% no creo que haya nada al 100% aún porque nos están dando una caña que no veas. El patiment ha acabat, però ara Giné ha de superar un altre obstacle, la por. Cada vez que hay un balón dividido y te puedes recordar a aquella jugada donde me lesioné, te hace sin querer quitar un poco el pie, hasta yo creo que hasta que no me den la primera y me levanten 3 metros y no me pase nada, yo creo que eso es cuestión de confianza día a día. Giné comença amb il·lusió la temporada del retorn del Mallorca a segona. El vestidor no es vol posar pressió. Saber en el club que estem, la exigència que té, però tampoc tenim que ficar-se esa pressió damunt i anar, com he dit, partit a partit, entrenament a entrenament. De moment, l'equip continua la posada a punt. La pretemporada comença a passar factura. Avui, Aridai i Mollita han hagut de partir abans d'hora d'un entrenament on la novetat ha estat la presència del futbolista del filial, Anderson Arroyo.